trobem gent, un poble petit de Cerdanya. Ens van venir l'organització, nois que organitzen trials, i ens van dir aviam si col·laboraríem amb ells a l'hora de fer un trial aquí al poble. Fa 3 anys vam començar a fer aquest trial i nosaltres, des de la Comissió de Festes, us ajudem a marcar els recorreguts que han de seguir una mica, que coneixem més la zona. Preparem els esmorzars dels 2 dies i els dinars dels 2 dies. A més, muntem una mica de xiringuito. La gent ens col·labora bastant, ja que hi ha restaurants i hotels i això que us interessa que fem aquest trial. El trial d'aquest consta de més o menys unes 20 zones que estan repartides per aquestes muntanyes, en el qual el que coneix el trial sap que es puntua quan posem peus a les zones o treuen el peu de l'estrip de la moto en dintre d'una zona com aquesta, doncs cada cop que el treu és un punt i el que fa menys peus és el que guanya. Està distribuït en 3 nivells, que hi ha un nivell groc que és el nivell més fàcil, aficionat, en què hi ha nens més petits i també de molt grans, veteranos. El nivell blau, que és un nivell de ja, un pilot més aviat expert, però no professional ni que no entrenen entre setmana, i el nivell vermell, que aquests ja són gent que tenen un nivell bastant més alt, ja pugen esgraons de 1,5 metres i amb la moto tenen un equilibri molt gros. Fet algun peu en aquesta zona? N'he fet 2 de ruc, de por, però molt subsanables. A les següents zones faré 0. Amb una ruta no els haguessis fet, no? No. Haig d'anar agafant confiança, perquè aquesta és la 4ª zona i encara ens falten moltes i, mica en mica vas escalfant i vas agafant confiança. El circuit, una passada, Està molt ben organitzat. Hem de felicitar l'organització perquè estan molt bé les zones. Venim des que es celebra totes les edicions que han celebrat, i ja som uns clàssics, aquí som uns clàssics. Escolta, i com pots veure tenim gent de totes les edats, Aquestes són les futures generacions, el Carlos, el Jordi, el Suma, Marc... O sigui que... I tenim motxileros, venim full equip, full equip.